Perfecte. Jo tornaré al tema, als temes d'abans, que són uns temes més, diguem-ne, de gestió. I el que voldria és explicar-vos un marc general de tractament dels conceptes de risc. M'il·lustrarem amb el tema d'onatge, però és prou genèric i útil en altres condicions de l'enginyeria com perquè pogués interessar algú més a part dels presents. La xerrada anirà oscil·lant entre aspectes molt, diguem-ne, de caire universal i aspectes de caire particular, eh? O sigui, molt, una mica barrejat en aquest sentit, espero que no us mereixi. L'escenari en el que ens trobem és un estudi de risc, tenim una acció exterior, una acció que és, la natura en aquest cas està fent sobre una estructura. Aquesta estructura, depenent de les característiques de l'acció, acabarà en un estat o un altre, i en funció d'aquest estat final, doncs, podrem calcular unes despeses, uns costos, unes afectacions sobre els éssers humans i sobre la nostra economia. Aquest marc l'il·lustraré, com dic, en un cas concret, que serà l'acció de l'onatge sobre un dic d'un port, que es pot trencar o no es pot trencar, pot tenir uns danys que s'han de reparar, i tot això, doncs, implicarà, finalment, tindrà una utilitat a l'hora de dissenyar aquest dic. No arribarem a aquest nivell, ni molt menys, només posaré unes eines que poden resultar útils en aquest context. Dins d'aquest context, el que l'interès és que el concepte de risc es pot definir com el cost promig, el cost esperat de tota aquesta, diguem-ne, interacció entre la naturalesa i l'estructura. I com deia, doncs, molt bé, jo ho il·lustraré amb un cas de la tormenta d'onatge, però tot això es podria aplicar a qualsevol construcció que puguem, o més que construcció, qualsevol acció que puguem pensar que estem fent en un entorn natural. Fem servir dades de debò, no estan inventades, no estan simulades, són dades d'una boia que tenim aquí, que monitoritzem nosaltres al LIMM. I per tractar aquesta sèrie de dades farem servir tres ingredients. Per una banda, el que anomenem el model Peak over Threshold, el POT, el que fa és definir-nos què és un event. Un event, per definir un event necessites una variable, diguem-ne, subjacent, una variable de control, que en aquest cas és l'altura d'ona significant, que ve a ser una mica l'energia de l'onatge. Direm que un event és el moment en què superes un determinat llindar. Jo he agafat el llindar de 2 metres, però això és característic d'aquest problema concret. En qualsevol cas, tens sempre un llindar. Ups, interessant. Tens sempre un llindar i aquest és el primer ingredient que necessites. Necessites un llindar, necessites una duració mínima de l'event i necessites una distància mínima entre events. Defineixes aquestes tres característiques i amb això pots anar identificant events que són independents entre si. De cada vent, a més, em pots definir una magnitud, que en el meu cas he decidit agafar una magnitud logarítmica de l'altura d'ona, i durant tot el que és l'event em quedaré amb el màxim. El que teniu aquí són directament ja els events filtrats, no és la sèrie de dades d'altura d'ona, sinó tots els events. Per això són línies discontínues verticals. Aquest és el primer ingredient. El segon ingredient és un teorema matemàtic que ens assegura que si el llindar és suficientment alt, podem dir quina és la distribució aleatòria dels events com a elements en una línia de temps i quina és la distribució de les magnituds. Les ocurrències, o sigui, quants events tinc, es distribueixen segons una distribució de Poisson, i les magnituds, que és la part, diguem-ne, que no és tan coneguda per l'audiència, espero, és la distribució generalitzada de Pareto. Sigui quin sigui el fenomen, sigui quina sigui la transformació, sigui quin sigui el llindar a partir d'un llindar crític, aquestes dues distribucions es verifiquen. I això és una llei universal, diguem-ho així, que permet molt de joc. El tercer element és l'estimació dels paràmetres. Recordeu que la distribució de Poisson té un paràmetre i la distribució de Pareto generalitzada, allà en teniu dos, la chi i la beta, no ve el cas que són exactament. L'interès és que els hem d'estimar d'alguna manera a partir de les dades. El tercer element és l'estadística bayesiana, que va aparèixer ahir així una mica per sobre.
Per treballar amb estadística bayesiana, el primer que hem de fer és unes certes hipòtesis sobre els valors plausibles dels paràmetres d'interès. En aquest cas, per exemple, podríem definir un domini com aquest, en el que les línies aquestes d'aquí venen definides per relacions de l'estil no em crec que una altura d'ona de 10 metres tingui un període de retorn superior a 100 anys, o coses així, inferior a 100 anys, perdoneu, i aquesta d'aquí vindria definida per relacions de l'estil de ser positivament que puc arribar a tenir períodes de retorn, en altures d'ona de 5 metres. Això defineix un domini d'aquest estil. El segon ingredient que necessitem és la versemblança de les dades donat els paràmetres, que puc calcular per cada punt. Tots aquests punts són una combinació de paràmetres, per tant el paràmetre està fixat, tinc les dades, puc calcular totes aquestes versemblances, que són simplement productes de probabilitats. I aleshores, quan multiplico les dues coses, obtinc el que es diu la distribució a posteriori, que en aquest cas concret, com que a priori només era un domini pla, doncs no és res més que filtrar la versemblança en una part. I amb això doncs, ja tenim una estimació completa de chi i beta i de tota la seva incertesa, no només dels valors possibles puntuals, sinó de tot el que podrien ser valors compatibles. Això ens permet, per exemple, des d'un punt de vista enginyeril, arribar a estimar períodes de retorn, torno enrere, de totes maneres. Per cadascun d'aquests punts, d'aquestes combinacions de chi i beta, jo podria calcular el període de retorn de qualsevol succés d'excedència d'un determinat llindar. Ara bé, per cadascun d'ells és diferent. Amb la qual cosa, d'alguna manera, haig d'integrar tota aquesta incertesa que tinc, donar-li a cada període de retorn la probabilitat associada a la seva combinació de paràmetres chi i beta, i d'aquesta manera el que passa és que per qualsevol llindar que pugui tenir jo, i per tant un event que sigui superar aquell llindar, el període de retorn no és una única, no és un únic valor, sinó que té una determinada incertesa. I com més alt sigui el llindar, o sigui, com més ens anem cap a la zona de risc important, més incert és la nostra estimació del període de retorn. Fins a l'extrem de que, fixeu-vos en l'escala logaritme en període 10, això és en anys, fins a l'extrem de que per uns llindars de 6-7 estem en període amb incerteses que van del segle, de la dècada als 1.000 anys, o fins i tot 10.000 anys. La incertesa és brutal. D'alguna manera hem d'aconseguir integrar tota aquesta incertesa en les nostres decisions. Quant m'he quedat? Muy bien? Vale. El següent ingredient, això fins aquí seria anàlisi de perillositats, que són simplement probabilitats i que és simplement el que està fent la natura sobre la nostra estructura. Si ara el que volem és passar a estudiar com reacciona la nostra estructura, el que hauríem de fer és establir un model de vulnerabilitats. Aquí en teniu un exemple purament conceptual. Per exemple, suposem que s'ha dissenyat una determinada estructura per una altura d'ona de 6 metres. La vulnerabilitat el que ens explica és la probabilitat condicionada que el sistema quedi en algun dels possibles estats després de l'acció. Imaginem en aquest cas que tenim només tres possibles estats, l'estat de servei, un estat de danys que requereix reparacions però que encara conserva l'estructura i simplement un estat de col·lapse final en el que allò peta. Un possible model de probabilitats condicionades, un possible model de vulnerabilitat, ens diria que fins a 5 podem estar tranquils, a partir de 6 comencem a tenir danys, perquè era el valor de disseny, i en algun moment, i aquí l'usuari es tira de la moto i s'inventa que això serà a partir de 9, aquells danys comencen a ser tan grans que passem d'estat de dany a estat de col·lapse. Aquest és un model conceptual, aquí caldria una mica més de rigor i caldria estimar això d'alguna manera. Vam estar veient presentacions ahir que presentaven models que intentaven estimar quins eren aquests moments de trencament d'estat últim i d'estat últim de servei. Això es podria fer de forma sistemàtica, podríem anar corrent els nostres models amb diferents paràmetres, intentant cobrir d'alguna manera tota la incertesa dels paràmetres d'entrada dels nostres models. I finalment, també amb estadística, el que passa és que no ens ensenyaré aquí els detalls, en Juanjo va parlar-ne ahir, podríem agafar i finalment obtenir un model que no és conceptual com l'anterior,
sinó que pot introduir tota la informació que puguem tenir nosaltres dels nostres models numèrics, simplement amb una anàlisi de regressió sobre les probabilitats. Val? Aquest és molt més ric que l'anterior, també ens explica que a partir de 6 la cosa comença a rebentar, però a més ens diu que, doncs que la transició dels danys al col·lapse és una cosa molt més laxa del que el model conceptual ens estava dient. Finalment, podem integrar llavors tota la incertesa que tenim en els períodes de retorn. Aquesta relació entre l'acció i la reacció del nostre sistema i els costos per obtenir finalment uns costos, a partir de la funció de costos, obtenir un risc. Un risc per cada possible paràmetre de disseny. Els costos els hem de descriure d'alguna manera econòmicament, socialment, com una relació entre els dissenys i les accions, els estats en els que es queda el nostre sistema, i finalment el risc el que fa és integrar tota la informació, tota la incertesa respecte a l'estat perquè quedi només en funció del disseny. I aleshores doncs, aquí amb diferents fonts de cost, des de la construcció fins a costos socials o de responsabilitat social o persones que han sofert ferides o tots els costos de servei i de reparacions, podem obtenir una funció de risc, que és el vermell, que el que faríem seria doncs, dir, miri, doncs, vostè l'ha de minimitzar en aquest punt més o menys i el seu paràmetre de disseny òptim correspondria a aquest d'aquí. I amb això tanco amb un breu resum, que seria recordar-vos que aquí hi ha tres ingredients. Per una banda hi ha una perillositat, que és una probabilitat absoluta, que es pot estudiar tenint en compte només la naturalesa física del problema. Després hi ha un segon ingredient, que és la vulnerabilitat, que és una qüestió purament enginyeril, que és la probabilitat condicionada del nostre sistema, com quedarà després d'una determinada acció, i d'aquesta manera desacoplem la natura de l'estructura. I finalment el tercer ingredient, també desacoplat dels anteriors, que és una funció subjectiva de què em costarà que la meva estructura es quedi en l'estat A, en l'estat B, en l'estat C. I que és una qüestió, diguem-ne, més de sociologia i economia. Aquesta estratègia permet separar els tres problemes, tractar cadascun dels tres problemes per separat i finalment integrar-ho tot. La integració es pot fer dins d'un marc de l'estadística bayesiana que té la virtut de permetre'ns mesclar informació hard, allò, dades de debò, amb conceptes i amb, podríem dir, valoracions subjectives. No només ens dona una estimació puntual, sinó que ens fa d'una forma visible que tenim molta incertesa i aquesta incertesa l'hem de tenir en compte. I finalment ens ofereix un paradigma coherent que ens permet tractar tot el que és el complex risc amb aquestes tres peces, cadascuna de les quals és diguem-ne, estudiable i d'una forma raonablement simple per separat. I amb això doncs, acabo. Moltes gràcies.